algunes persones que ens han ajudat a muntar tot aquest show, algunes que no estan al programa demà. Alguna d'elles és l'Anna Morales, que ens ha ajudat a confeccionar precisament el programa demà. La Neus Medina, que ens ha ajudat amb el maquillatge. I com a ajudant de direcció ha estat la Neus Soler. S'ha portat molt bé, la Neus m'ha ajudat molt. Volem fer una ressenya a la companyia que ens volem unir a la gent que demana que els nostres polítics i la gent que tenim de les associacions del nostre país que estan empresonats que puguin tornar ràpidament a les seves cases. I res més, només dir-vos que ho passeu bé, és una comèdia i per tant hem de riure amb aquests dies que estem, s'ha de riure, o sigui que si us fa riure deixeu-vos anar i rieu, sisplau. Rieu tot el que pugueu que ja ens fa falta, d'acord? Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Disculpi per arribar així, sense saber. He pujat per les escales. 4 pisos, 88 graons, i ho he fet en un temps de 28 segons 73 centèsimes. No està malament, tenint en compte que em passo 10 hores al dia clavat al seient d'un taxi. Collons! Ai, perdó, disculpi. Qui ho diu per mi? No faig especialment, em surten, em Però puja la boca. em demana disculpa, però vostè de què va? No, renovo les meves disculpes. Només sóc una especialista, vull dir, del síndrome de Tourette. Que deixo anar annex sols. La culpa no és meva, em pugen a la boca. Però em fa conya. No, de cap manera. Em passa des dels 5 anys, ja en tinc 50. Porto anys de metge en metge, però es veu que, pel que es veu, la síndrome de Tourette no té cura. Bé, si s'agafés a temps, bé, jo només espero que te l'entitin per forat del cul! Ho veus? Estan sols. Vaja, soc jo la que li demana disculpes. No es preocupi, estic acostumada. Ja veig. Ha de ser horrible conviure amb una cosa així, no? Sí, la veritat no és fàcil. El que passa que amb el temps t'hi vas acostumar. Ves que te la sopo de la iaia! Ho veus? Ja ho veig. Per això era maratona amb la doctora Cupet, perquè diuen que és una de les millors especialistes del món. No, una de les millors no, la millor. Jo porto 13 mesos esperant que em doni hora. 13 mesos, se n'adonen 410 dies, 9.840 hores, 590.400 minuts. Sí, i mai veu el pacient 2 vegades. Això m'ha dit el meu metge, que amb una única sessió desbloqueja tot el que hi hagi per desbloquejar. Bé, jo només espero que em redueixi els meus atacs perquè curar-me. Em sap greu per vostè, de debò. Frida. El meu nom és Frida. Camil. Molt de gust, Camil. Igualment. I a la nit? A la nit? També li surten? A la nit què? No, a la nit dormo. Ja, però quan somia també què passa? No, quan somio som al correcte. I això dels insults, quants cops ho fa al dia? No sé, jo no m'hi fixo. No, però mai he fet un promig. No he portat mai. No, doncs podríem fer-ho, no? Sí, aviam, m'ha dit que té 50 anys, no? I això li passa des dels 5. Sí? Sí? Doncs, o sigui que fa 45 anys que ho té i mai ha provat de comptar quants cops al dia, no?
No ho admeto, no he comptat mai. Doncs jo li conto el mateix. Aviam, en 5 minuts ha tingut 6 atacs. Això són 72 l'hora, que multiplicat per 16, perquè ja li descompto les 8 hores de son, fan un total de 1.152 renecs diaris. A gros modo. Tants? Sí, esperi. 1.152 per 365 serien 420.480 renecs l'any. Pari, perquè vist així No, impressiona i molt més. acabo. 420.480 multiplicat per 45, que són els anys que porta amb aquest problema, serien un total de 18.960.400 espasmes, renecs i obscenitats totals. Això, a grosso modo. Això, exactament. Ensopallofàs! De Venezuela. Sí, per sort. Ja. I, si no es vol preguntar, a què es dedica vostè? Perquè no me l'imagino treballant al 112 ni res per l'estil. Bé, de jove sempre havia volgut ser torra, colló! Vull dir, advocada tancada, fer servir frases eloqüents, gestos elegants, però clar, amb el meu problema, imagini's, una altra davant del jutge... Sí, m'ho imagino. Senyoria, amb la vènia. Que li doni molt per cul! Exacte. Així que vaig decidir dedicar-me a una activitat que pogués fer sola a casa i vaig muntar una empresa de fer webs. Guaita. Bé, una empresa modesta, però que vaig vendre molt ben menuda fa un parell d'anys. I des de llavors no treballo. I vostè? Taxista. No, ja, dic, quin és l'assumpte que el porta per aquí? Res, la meva dona que diu que estic obsessionat amb els números. Ah, sí? No ho hauria dit mai. Doncs sí. Jo el toc aquest que li diuen ho porto estupendament. És la meva dona la que té el problema i a sobre en família mia aquí. Mira, diu que està tipa de tant número. I no només perquè des que en llevo fins que m'adormo, no paro de comptar-ho tot. Clar, i a més la seva Ella dèria. diu que és un infern, però per mi és una afició innocent. Clar, i a més, el que li deia abans, la seva dèria. Escolti. No, vull dir que farà vostè una persona brillant, perquè jo m'he fixat que vostè calcula com el cul! Vull dir, com un llamp. Mira, Sí, jo tinc un ocell. sí, clar. No cal que em demani disculpes cada vegada, perquè ja es veu que no ho fa expressament. De debò? I tant. Ai, gràcies, Camil, moltes gràcies. I això? Què? Això? Sí. Es veu que també sóc un col·leccionista maníac, sempre segons la meva dona, esclar. Un què? Res, que m'agrada guardar coses, i com que la meva dona diu que això no serveix per res, doncs m'ha demanat que li expliqui també a la doctora. Això només ho fa per justificar les ganes que té de llançar-ho tot. I de què fa col·lecció? De coses. Coses? Sí, coses. De banderins de futbol, matrícules de cotxes, coses. Matrícules de cotxe? Sí, elles, gastades. I en algunes amb unes xifres molt curioses. O sigui, a veure si ho he entès. El que la gent llença, vostè ho guarda. Escolti, no comenci a vostè també, que jo ja en tinc prou amb la No, meva... perdoni. Com em queda abans? Ah, no, ara em disculpava per unes paraules conscients, però que vostè ha pres com una crítica. Llavors, sí. Està casat, vostè? No. I jo? Bueno, una vegada vaig estar a punt, Ahà. però al final no. Jo crec que s'ho va pensar millor perquè no se m'escapés alguna davant del capellà en plena cerimònia. I jo l'entenc, perquè jo hauria fet el mateix. I vostè té fills? Sí, 2. 1 i 2. No és el càlcul del segle, precisament, però... Home, tampoc podria engendrar-ne milions. Ui, que no! Sap quants espermatozoides deixen a un home a cada ejaculació? Ficantes pel cul! Home, si s'estima més així, jo amb aquestes coses sí que no m'hi fico. Va, vinga, li dono un marge d'error de 10 milions. No sé, suposo que deuen ser moltíssims. Una barbaritat. Uns 60 milions per mil·lilitre. I comptant que cada escorreguda hi ha entre 2 i 5 mil·lilitres, això fa un total de mínim 120 i màxim 300 milions d'espermatozoides. Pensi el genocidi que significa cada manola. Ai, potser canviem de tema, que sempre veu. Cap problema, soc taxista. Puc parlar de tot, política, futbol... Bona tarda. Bona tarda.
Sé que aquí jo. Cap problema? No, els microbis. Serà només el bany. Ja. Deu ser aquesta porta, suposo. Vés-te a la galera! I ara no em disculpo. I és clar que no ha vist la maniàtica? Doncs la meva dona igual. No es queda tranquil·la fins que no ho deixa tot com una patena. Això de netejar també és un toc. Ah, sí? Sí. Esperi, que ho miro. Què és això? Fa tant de temps que vaig de metge en metge que estic molt documentada. Això és d'internet. Miri, rituals de neteja, li diuen. El terme específic deu estar per aquí. Potser que ho deixem per després. Perdonin, però la doctora no hi és? No. Encara no hi és. I portem 750 segons. Segon amunt, segon avall. Un altre cop. Mire, el terme específic és... Correcunyós! Ui, perdona, això ha sigut culpa meva. Al final se me cansarà el seu, Me ho crec, però... I ara per què insultar la senyora? Ah, no ho deia per ella, ho deia per la meva dona. 82 vegades ha insistit que em vingués aquí. I mira, ara serà ella la tocada de l'ala i no jo. Nosofòbia. Perdó? Nosofòbia, temor obsessiu a les malalties. Guaita, i això meu, quin nom té? Esperi, que ho miro. Aritmomania. O sigui, que jo sóc un aritmomaniac. Un aritmomaniac que no pot parar de fer càlculs mentals. Collons! Doncs amb aquest nom potser sí que estic malalt. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Puta fulana barata! Santa Maria, què diu aquesta dona? Creu que em disculpi. Que està malament del cap? Està borratxa. No s'ofenguin, senyores. Hi ha alguna persona, però té un problema. Deixa anar renecs, obscenitats, així, a l'aire. Però ho fa sense mala intenció. Escolta, el síndrome de Tourette. Just a la fusta. Tu ho coneix? Una mica. Vostè no? No, jo no havia sentit de parlar mai. Bufa'm la fava, bandarra! No, Frida, no es disculpi. Vostè, deixi de senyar-se i passar el rosari, que si no farà sentir malament aquí a la nostra amiga Frida, que només és una pobra malalta que no pot evitar de fer el que fa. I la doctora, que no hi és? La doctora, bé, jo només fa 4 minuts que estic. 4 minuts i 15 segons. Sí, que no hi és la doctora. Que no ho sabem, senyora. Jo porto 13 mesos esperant que et doni hora, així que no em prendré 5 minuts. A més, aquesta nit no treballo, o sigui que per un cop a la vida no vaig... Caganyes! Che! Què li he dit? Que no cal que senyi, que no li dic que no fa bonet. No, ni jo, El què? Que jo tampoc faig bolet, No. Punyeta, quin festival. Això d'aquí és... Aquest llibret és... El què? L'Evangeli. Això? Sí, aquest llibret. Sí, pues, el vol. Sí, esclar. Ja vaig jo. Gràcies per dir. Aquesta és de les que es mengen el sabó per pres. El que m'agradaria saber és quantes pastilles de sabó gastarà ell. A grosso modo jo diré entre 375 i 210. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Vostè també té hora la doctora? Sí, No sé quanta gent li ha donat hora a aquesta dona. Potser que apaguem els llums, per no treure més bitxos. Ai, els llums! Ai, les llums, Déu meu! M'he deixat els llums sense llums de casa. Que burra! Ai, el gas! I el gas! El gas també? Ai, Déu meu, sí, m'he deixat el gas. Sí. Ai, i són 3 que van davant meu? Sí, vostè ha estat la quarta en arribar, però si vol passar davant, amb el desastre que té a casa, jo li cedeixo el meu joc. Però sóc el segon jo. Ella va primer. I la senyora que viu al lavabo va després. A veure, jo, senyora, si vol, la deixo passar. Ai, són vostès molt amables, Ja l'he dit jo, molt bona persona. I el metge de xora!
No t'espantis, no t'espantis. Ella de renega, però no ho fa de mala fe. És cara. Esclar. Vés a cagar! I quan la Frida deixa anar alguna, la senyora es fa creus com una possessa. No veig. Això és com els canals de pago. Si no tens la clau, no lliga res. Ai, les claus. Ai, Déu meu. Algú se'n sap a quina hora es visitarà i quanta gent més vindrà? No ho sé, però si en venen molts més, ens haurem de seure a la falta perquè només queda una cadira. Jo no he vingut aquí perquè ningú em posa un cul a sobre. Pots agafar una mica, si és una vegueria. Ei, que era broma. I tant, i tant. Ai, gràcies, Déu meu. Aquí està. Ai, i si per poc casa meva toca el timbre amb el gas obert, n'hi haurà una catàstrofe. Però a veure, senyora, si no ha tancat el gas després de fer-lo servir. Sí, i tant. Però, no sé, pot passar. Quantes vegades t'ho provat? No sé, unes quantes. Més de 10? No, home, i tant, unes quantes més. A grosso modo? No sé, més de 30. Doncs si ho ha comprovat 30 vegades, ja està. Si a volver el problema. Bufa amb la fava, bandarra! Què vol dir? Vinga, calma, tranquil·litat. Mira, la cadira que faltava. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Passi, que no mosseguem. Un moment. Això espero, Això esperi que he d'explicar-li una cosa abans que hi hagi conflictes. Aquí l'amiga Frida, que no parla de porqueries, però no ho fa amb mala intenció, se li escapa. Vostè també té hora la doctora Cooper? Sí. Pues que no la té. Com ha donat hora a tanta gent? Almenys que no hagin dit ni és una teràpia de grup. Ah, no ho crec. Mal pell i rebent i forat al cul! Mira, Ai! Ai, perdó, però és que a mi les televisadors m'han posat els nervis només de pensar-ho, ho sento. Ai, estic d'acord. Ja pots explicar aquest problema a una persona, una llena, si la cosa m'ha de ser seriosa. calma, potser ens estem escalfant el cap per no res. Crec que vingui la doctora i ja ens queixarem. Vostè passa o no passa? M'agradaria molt, Va, hi ha una cadira esperant-te. Sí, però és que amb tanta línia per aquí... Sí, el terra, Sí, el terra, què? el dibuix del terra, Sí, què? que està ple de línies i jo mai trec línies quan camino. I aquí no està ple. Els àltiles només n'hi ha 172. Sí, no vull que riguin de mi. Però vostè s'ha rigut de la Frida quan ha donat l'atac? No, I es riuria de mi si que sap una cosa estranya? clar que no. Sí, la senyora. Mai de la vida. Ai, escoltin, que jo sóc aquí perquè estic amb el gest d'una amiga meva que no ha pogut venir. Jo, normal, estic normal, gràcies. Saps, normal, el que vostè digui. Va, si vol, li retiro la cadira i així fa drecera. Ah, el millor. Quina tècnica, impressionant. I igual que el jovent. Algú vol un got d'aigua? Jo mateix. L'aigua, ingressa les escenes obertes, la casa inundada. No es preocupi, amb una mica de sol ja l'heu vingut a plegar. Però que no tanta necessitat. Sí, esclar. Ho comprovo diverses vegades, però mai pots estar segura de no haver-te deixat alguna. Sembla que no ve ningú. Bona tarda. La puta d'oro!
aquesta estona que ens he fet esperar, però estava tenint una trucada, la veritat. No podia deixar-la. Pensava que era vostè la doctora. No, jo soc l'ajudant de la doctora. Escolti, sisplau, solo una cosa. És que jo he arribat després d'aquestes senyores i d'aquest senyor, però ells molt amablement m'han deixat passar al davant perquè he sortit de casa i no estic segura si he comprovat bé la llum i el gas i tant que el té. D'acord, no hi ha cap problema. Escolti, jo també l'he deixat passar. Sí, gràcies. Permeti'm una pregunta, senyoreta, que estic una mica neguitosa, La doctora Rupert aquesta no pretendrà fer-nos una teràpia de grup, Perquè si és així, a mi que no hi compti, Em sap molt de greu. Però no tinc permís per donar cap informació sobre la metodologia de la doctora. I ara s'hauran d'esperar una miqueta més perquè l'avió de Lyon ha sortit en retras. No he pogut parlar amb la doctora, per tant, ja tenia el mòbil espatllat. Llavors, jo de seguida que tinc una informació, els hi comunicaré. Així li caiguessin 200 cigales de punta! Això mateix l'hagués dit jo, però a la cara. Jo no puc sofrir fer una teràpia de grup perquè la gent arribi de mi. La veritat és que jo aquí no he vingut a riure de ningú. Ni jo tampoc, li ben juro. Et fa res si divertim una mica la sala. No és gaire saludable que tantes persones, 6, estiguin respirant el mateix aire tota l'estona. Només és ara 2 minuts. Renovem l'aire i torna a tancar. Fes acabar! Si no ho saben, ja passa de griperitis, bronquitis, de toria aèria. Ves acabar! Senyora, que encara té cap cosa de l'última. I ara què fas? Me'n vaig a donar harmonia al conjunt. Miri com està tot això. No els hi molesta aquest desordre? Un desordre. Toma, la falta de simetria. Mira, Sí, vostè quin problema té amb les teràpies de grup? jo, doncs què? Que no van un pèl vaginal! Ja, però si la doctora ens ha de visitar un per un, doncs podem estar-nos tota la tarda i part de la nit. A mi m'és igual, però que diguin alguna cosa als altres. Lo tinc tot el dia, No, jo lo tinc tot el dia, Jo tampoc. Ni jo tampoc, amb les aixetes obertes. Doncs a mi sí que em van dir que això seria una teràpia de grup. Sí. I de debò, qui va dir això? Doncs la doctora que em va recomanar, la doctora Cooper. Imbècil, babacallos, imbècil, babacallos, imbècil, imbècil! Frida, que aquests els teus grossos, què t'ha passat? Porto anys de consulta en consulta i mai he volgut estar fent una teràpia de grup. I avui no penso canviar d'opinió, ho sento. Què dius, personalment, què? Que jo, a mi m'és igual el que digueu, que no he vingut aquí a riure'm de ningú. Si s'ha de fer teràpia, de grup, doncs no ho sé, el que posem. Jo l'any passat vaig fer una teràpia de grup i ningú es va riure de ningú, Normal. Dic, sabeu què podríem fer ara? Una roda de presentacions. Ai, i això per què? Doncs perquè així, quan vindrà la doctora, ja l'haurem feta. No tardarem tant temps, ens coneixerem una mica millor i, escolteu, no estarem tan tensos quan vingui la doctora. No em sembla cap bestiesa. Per què no, Frida? Bé, si només és presentar-se... No. No només és presentar-se. També hem de dir el color favorit i el motiu pel qual som aquí. El color favorit. Això per què serveix? Exacte, perquè té que veure amb l'estat d'ànim. Per exemple, si vostè és una persona pessimista, dirà el negre. En canvi, si és una persona optimista, dirà el rosa. Amb el rosa s'ha d'anar en compte per les confusions. Ja callo. Qui comença? Jo mateix. El meu nom és
Bé, torno a començar. Em dic Pep. Tinc 55 anys i sóc dissenyador de videojocs i entorns virtuals. Però des de l'adolescència que pateixo diversos tocs. Trastorns obsessius compulsius. Tocs. Els principals tocs són la meva incapacitat de trepitjar les línies i la meva fascinació per l'ordre i la simetria. I el color? El color? El verd? I per què? Per favor, perquè el verd és el color central de l'art de Sant Martí. Per un costat el vermell, el taronja i el groc, i per l'altre el blau, el lila i el morat. 3 i 3, ben simètric. Vinga, el següent. Ho podem fer per l'altre lado d'aquí, va? Llavors em toca a mi. Bé, és igual, abans que després. El meu nom és Frida. Hola, Frida. Hola. Tinc 50 anys i des de l'adolescència que pateixo el síndrome de Tourette. Aquest és l'únic toc que no té una cura. Això només espero que aquesta doctora sigui una xapamerdes! Vull dir, una eminència i pugui disminuir una mica els meus atacs. I el color? El meu color és esmeralda. Al seu torn, Camil. Sí, vaig. El meu nom és Camil. Gràcies, simpàtica. Doncs això. Camil. Taxista, tinc 49 anys i el meu color és el blaugrana. Això no és un color, en són dos. Sí, senyora, no m'ofengui, no em toqui el voraviu que mossego. El blau i el grana són una única cosa, una única ànima, un sol sentiment. Blaugrana al vent, un crit valent, tenim un nom, el sap tothom. Balsa, balsa, balsa! Bé, el meu problema, de la meva dona, perquè jo ho porto estupendament, és que no paro de pocar cosa. I només que em queden dues opcions, una i dues. O bé em prenc més calma, o la meva dona em demana el divorci després de 25 anys i 3 mesos. Així estem. Escolti, i això quants dies són? 9.233. Bon dia, mare de Déu! L'heu sentit, aquest home? És un crac sense ni pensar-s'ho, Això no res a mi, el que em No, posa no, de no, resolució. Camil, no cal, no molesti. I és el següent. Ella? Ah, sí, acabo de confessar que quan parlo deixo anar capellant. Capellans? Sí, xipi, salvó, sense nada. No te pateixi. La seva mania és que ho conta tot, fa números. Vinga, li toca. Jo? Sí. Bé, el meu nom és Blanca i el meu color és infància. Madrid se quema, se quema. Ell dic que no podria. És camí en blanc. Bé, soc tècnica de laboratori i tinc 49 anys. I el meu problema és que tinc pànic. I els malalties. Quan una veu el que veu i llegeix el que llegeix, trobo que faig bé d'estar preocupada. I el problema és que m'angoixo una mica. Els meus amics sempre m'han insistit perquè vingui al metge i així de consulta a consulta m'ha recomanat a la doctora Cooper que m'ha dit que és la millor per tractar el meu cas. Sí, diuen que és una eminència, I des de quan ho té vostè? Tota la vida. Però potser últimament se m'ha accentuat. Des de fa uns 20 anys això ho poso. Senyora, el seu torn. No, digui que estic aquí per una amiga, Sí, segur. Doncs per mi, que jo conec a la seva amiga. I per mi que vostè i ella són com 2 gotes d'aigua. Ai, la de les aixetes. Senyora, s'ha de presentar, Ai, Sant Marc, Santa Creu, Santa Bàrbara, no em deixeu. No la deixarem, no. Agafem-la de la mà. Sí, passi. Jo ja l'agafaré. Ai, a veure, el meu nom és Maria. Sens pecat fou un segon. I no tinc edat. I el meu
és el blau, però no el blau normal, no, sinó el blau més pur, el blau cel. Amén. I sóc aquí perquè tinc una petita mania que el metge diu que ha degenerat amb un toc d'aquests seus. I quina és aquesta? Doncs que ho he de comprovar tot, una vegada i una altra. Tot i que és tot. Començant pel bosso, i quan arribo a casa he de mirar que estiguin els espais tancats, i el gas, i la llum, i l'aigua, i moltes vegades. Això també té, no? Sí, i tant. En diuen tots de verificació. Un clàssic, però pel que jo he llegit té bon pronòstic. Ho veu, dona, no serà res. Nena, et toca. I espereu. És que tinc estranys pensaments. Estranys? Com d'estranys? Idees que em passen pel cap. Saboners, oi? Sempre les mateixes. Però això ho explicaré a la meva doctora. Escolta, dissenyar-se i fregar-se en per hora també és un toc. Ai, crec que sí, però... Creuen que estic boja? Per aquesta regla de 3 tots estarien com un càntir. A veure, que tots tinguem un problema no vol dir que estem bojos, Nena, et toca. No, jo no. Jo no. Miri, ho hauria de fer, perquè fins i tot la Frida i la Maria ho han fet. Ja ho he vist. Si quan vingui la doctora li podràs explicar igual. Vinga, ànim, perquè, escolti, la Blanca té raó, i amb aquest aspecte, com més el farà, això serà com un entrenament per quan vingui la doctora, Vinga, ànim. El meu nom és Lili, de Liliana, i tinc una cosa al cap que m'obliga a repetir-ho tot. El meu nom és Lili, de Liliana, i tinc una cosa al cap que m'obliga a repetir-ho tot. I això sempre? Tota l'estona. Dues vegades. Sí, i de vegades repeteixo les últimes síl·labes del que diuen els altres. I això Sí, sistemàticament de des de vegades sempre? repeteixo l'última síl·laba del que diuen els I altres. això sistemàticament des de sempre? No, només des que va morir el meu pare. Un altre que deu millor. No deu ser fàcil, no? Viure amb això. Què va, és horrorós. Escolti, i si alguna vegada es deixés de repetir alguna cosa, què passaria? Em penso que em moriré. Així, tal qual. Em penso que em moriré. Hosti, Frida, miri si aquesta cosa també està a fitxes. Sí, tant. Escolti'm, això de repetir-ho tot, ho trobo supersimètrica, m'encanta. Gràcies, m'ha animat molt. De res. I el de color? El gris. Per? No sé, penso que em donarà sort. El gris sort, per què? El gris és un color africà amulet de la sort. El gris és un color africà amulet de la sort. Ho vaig veure. A Àfrica. Ho vaig veure en un documental. Sí, Aquí està. Palilària i aculària. sí. Hòstia, i això meu quin nom tenia? Arimomania. No, molt bé. Aquest és el primer pas, posar nom al problema. Molt bé. Vaja, aquí arriba la nostra floreta més formosa. Alguna novetat? Encara no he pogut localitzar la doctora. Mal pell i rebenti el forat al cul! I un any esperant per això? Ho trobo inadmissible, La veritat és que jo també al·lucino, Sino. Els enxorrers, obrir una miqueta la finestra. Sí! Sí. Segui. He pogut parlar amb la companyia i m'han assegurat que l'avió s'ha elevat. Ja ha sortit. però segur no, tampoc és. No, segur que sí que hi és. I sí, està segur perquè està tan dubitativa. És que la veritat, tinc tantes coses al cap. L'avió i la doctora se l'han elevat, els dos.
I això, quan fan? No ho han dit, però vol durar 50 minuts. 3.000 segons. Si li caiguessin 200 cigales de puta! Això m'ha dit que jo per a la cara. Si em disculpen, no pot deixar el telèfon sol. Obriré una miqueta la finestra. Ja, hay una galimatia. Però se m'ha obert de la banyera. Se m'han llenat les factures. Quan fica, Julio? No, A lo sumo. que no. Ja va captar. Podríem jugar alguna cosa. No és mala pensada. No és mala pensada. I a quin joc vol que juguem? Amb un d'aquests d'aquí. Tots 6? Home, és possible, però... A veure, deixa'm mirar. No, jo m'estimo més una activitat més solitària. Uy, la solitaria. Porque la tenía solitarios o solitaria. Pot arribar a fer 12 metres ocupar tot l'intestí prim d'una persona. És fàstic. Pues vaya corta, que tinc entès que la solitària t'acabamos després dels 40. Frida, aquí hi ha unes cartes, si vaig fer el solitari. No. Aquí o juguem tots o no juga ningú. A veure, jo no he vingut aquí a jugar. Però... ja que hi som... Quins jocs hi ha? Doncs miri, cartes, aquí veig uns escacs. No, uns escacs per si. No hi ha un pachís? Sí, n'hi ha un, però estic No hi ha pachís? Sí. Home, mira, aquí veig un trivia. Bé, ja ho he entès. Blanca, s'acaba del moment. Escolti'm, no troben que les miques i les caixes estan una mica greixoses? Què va, el que estan és desordenades, Però, escolteu, he trobat un monopoli. No és el joc més modern del món, però fa el fet. Què us sembla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Espera, no mos la meva fitxa, que tocarà la línia. Perdó. I tampoc no li tanta importància. La meva està sobre la línia i a mi m'és igual. Jo no sé com ho pot sofrir. Grata'ns el cul! No, espera que estem jugant. Va, Lili, compres consell de 100 o esperes que la Maria i ell sea igual a ella? Compro. Deixen a 260 euros. 100, 200, 260. 100, 200... És el que faig jo de banca perquè ja veig que a vosaltres les cares no us importen gaire. Va, som-hi, va, un nou, si caic a l'estació de França ja tindré 3 estacions, quan tingui les 4 us poleixo a tots. Escolti, tindré que les dues aixetes no perderen. No veu que les mateixes per saltes? Jo almenys tinc les atletes, no mates. Que broma, no cal que vagi al bany. Va, som-hi, 6. Va, companyia de llum. La compro perquè... Tranquil·la, que les dues estan apagades. Tranquil·la, segui, no s'amoïni. Va, Frida, li toca. 9. Oh, sort. Sort. Un altre cop? Un altre cop. Vagi a la ronda de Sant Pere. Si passa per la casella de sortida, cobri 200 euros. Doncs sí que passo per la sortida i compro la ronda. Ben jugada, Frida, enhorabona. Ja se sap, la sort del brincat de merda! Quan dues voltes ja Vull dir, t'he sentat del principiant. Així segura que sap molt bé quants diners en queden. 795 euros, la més rica. Això de la teràpia de grup no està tan malament, no? Al seu torn. Gràcies. Bé, Carrer de la Marina, compra 160 euros. Ara no, dona! 30 segons. Aquesta que no sé si ja hi No passa res. No passa res. Jo perdoneu, però el joc amb euros no és el que era, Doncs ja és hora que es vagi posant al dia. Portem 15 anys amb l'euro. Vostè, perquè compta així instantani, però el que estem acostumats a les pessetes no ens és tan fàcil.
€1,66. Imagini's. 166,386. A veure si no et podien haver posat més fàcil. Doncs jo penso que la crisi ha estat per això, perquè la gent no sap comptar. Si no, mirin els països que estan pitjors. Miren, els grecs, per exemple. €340,575 dracmes. I els portuguesos. Prou. Ja estic tipa de tanta xifra dels nassos dels números. Sí, correcte, Marina. Va, doncs doni 60 euros. Que li sap greu agafar-nos a vostè mateix. Va, vingui. Gràcies. Una pet, li toca. D'acord. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paral·lel. El compro. Sí, m'encanta el paral·lel. Sap greu, però no és prou diners. Sí, però el paral·lel el vull, sigui com sigui, I aquest interès, Per favor, el paral·lel és supersimètric, dues línies rectes que no es troben mai, sempre l'una al costat de l'altra, simètriques, ben simètriques. Uau, el paral·lel! Ja està, doncs serà tot el simètric que vulgui, però no pot comprar. Va, Maria, li toca. No. El paral·lel és meu, costi el que costi. Hòstia! Però, escolti, vull el paral·lel, sigui com sigui, ho vull el paral·lel, no ho he entès? A veure, si tanta il·lusió et fa, jo em puc deixar els diners, quan diu el Gabriel estic forrada. Jo també te'n puc deixar, Jo també te'n puc deixar, No, això no va així, Els anxollos no entren fins que no s'ha venut tot el tauler. No, jo quan jugava, si algú necessitava diners, li deixava. Bufable fava! I ara què fa la Comaneci? Estic buscant les instruccions. Va, deixa-ho estar, vinga, va, votem. Que estigui d'acord, que aixequi la mà. Votem per decidir si votem o votem per decidir que està permès deixar-nos diners abans que tot el tauler estigui venut. Un moment! Votem per decidir que votem o votem per decidir que està permès deixar-nos diners abans que tot el tauler estigui venut. Amb aquesta passarem el cap d'any. És la primera vegada que fa una frase tan llarga. Sí, normalment les faig més curtes, però amb l'emoció del joc m'he deixat anar. Sí, normalment les faig més curtes, però amb l'emoció del joc m'he deixat anar. Molt bé, d'acord, per a partir d'ara aniré de fer les frases curtes, però no triar-se. Escolti'm, aviam, si ara no podrem ni parlar. Escolti'm, aviam, si ara no podrem ni parlar. Si vostè és el que més parla del grup, Ui, a veure si ara compten les frases per mi. Calma, continuem. Qui estigui d'acord amb que es poden deixar diners, que aixequi la mà. Què, amb el concepte sempre hi he estat d'acord. Què, tens els diners o no? Perquè al final tanto rotllo i... Tingui, amic, bé, company. Esperi, que ara em tornen el canvi. No, calla, ho trobarem. Què, si no ens tornem ni els canvis, ja... Va, és igual, va, tingui, va. A donar salts pel paral·lel fins a arribar al mar. Està content, Paral·lel! Va, Maria. Vinga, Maria, a tu 6. 6. Sí, Aigües de Barcelona. No. Que si compra la companyia d'aigües podrà fer el que vulgui amb les factures, fins i tot no pagar-les. Si vol, mire, li dono la companyia de la llum, així estarà totalment coberta. Mira, sí, li dono a canvi de passeig de gràcia. Quins pebrots! Miri, sap què? La compro. I del canvi ja parlarem després. Va, doncs doni... Va, que tiro. Va, que tiro. 3. Portal de l'Àngel, que volem. 3. Portal de l'Àngel. Va, 3, ja la tinc. Portal de l'Àngel. 3, ja la tinc. Cobri la seva paga anual 7 euros. Ho veieu, si és que... Tingui la mà vostè mateix a la caixa. Està com el país, ja no vindrà d'aquí. No és ni una de dolenta. Endinya-la, que va calenta! No. No, li toca la Blanca, sí, no? Blanca? Et toca, Blanca!
Sort? Sort! Sort! Vaya la preso directament sense passar per la casella de sortida. I cobrar 200 euros. No puc anar a la presó. La presó és un fàstic. És bona defensa de la presó. Deixa'm treure una altra. Ah, no, peça tocada, peça jugada. Ah, no, peça tocada, peça jugada. Compte, que la pressionada fugi per la finestra! Només sobriré 2 minuts. I la torno a cantar. Però si fa un fred que vera. A qui li toca ara? A tot que preguntes. De temps graciós. 5. Carrer d'Aragó. Ja és meu. El carrer d'Aragó és un carrer fantàstic. Recte com un raig de llum. Vinga. Endavant. Qui és el següent? La Maria. 6. Sí. Las Ramblas, las compra hoy. No, de cap manera. ¿Por qué no? Si són 320 euros i tens 575. El problema no són els diners. Però si el compra en tindrà dues de grosses junt amb una via laietana, no ho has vist? He dit que no. Quina part de la paraula no entenc. Si li canvio per Pelai. Així, a mi només m'interessen les estacions. He dit que no. I ja està, i és que no. Perdoni que m'ho dic, però al camionista fer una bona oferta, Maria. Que no. Xuca un muro! Té raó! Sabem callar! Fa un moment que el Pep ha volgut comprar el paral·lel, fos com fos, i ho ha fet. Déu el perdoni. Doncs jo, si no vull comprar les Rambles i som tots igual, m'heu de respetar. Sí, però per què? Perquè estan plenes d'honoris. Ho diu per les pilinguis. Exacte, ho dic per les palinguis. No vull tenir res a veure ni amb el forníssim ni amb la luxúria. Aquest carrer em fa fàstic, em fan ganes de vomitar. T'he explicat bé? Senyora, que no li estem dient que obre un bordell que faci demanar. Ai, senyor de Pedro, ajuda'm en aquests moments de tribulacions. Envia'm un senyal. El senyal! El llibre! Ha caigut sol! Gràcies, Déu, gràcies. Maria, a veure, que no veu que perdrà. I que si perdi no hi ensarem un pou? Ai, un pou! Saben que les coses sèptiques és on hi ha aglomeració més grans de germes de tot el continent europeu. Ens deixa de cadascuna vostè que ens ha acabat de... A veure, Maria, com vostè juga, què s'estima més, guanyar o perdre? Guanyar, naturalment. Doncs compri les Rambles. Vol dir? I tant, li ben asseguro. És que amb aquelles palinguis més despullades per allà... Un parell de dies allà de veure'ls treballar al voltant de casa ja s'acostumarà. Camil, no li diguis això, home. No li faci cas, Maria, que les Rambles és un carrer estupend. Ai, Déu meu. I quan va? Depèn del servei. Incomplet o servei. Les compro perquè calli. Va. Vinga, que va. Però Déu sap que jo no... Sí. Quins carrers queden? Ara ja no queda cap de carrer. Només dues estacions. Oblideu-les perquè seran per mi. Això ja ho veurem. Això ja ho veurem. 7. Sort. Sort. Que no em dom bé, sort. Sí, sort. Prou, no? Va. Ha guanyat el premi de mots encreuats. Cobri 100 euros. Ha guanyat el premi de mots encreuats. Cobri 100 euros. Volia timar la tia, Va. Ara sí que sí, companys de l'ànima, mai us he demanat res, però ara sí, doneu-me un 6, vinga! 3 i 3, 6! Estació de França, meva!
Sí, estació del nord meva. Sí, pago, agafo la targeta i torno a tirar, perquè he tret doble. Estació de França, el moguis, el papa va cap a tu. Me la sua pel forat. Grita-la! Vuit. Caixa de la comunitat. Pagui la factura del metge, 50 euros. Mira, nosaltres aquí esperant i la doctora ja ens passa la factura. Ai, per cert, que se'n sap alguna cosa, no ho sabem. Vaig a mirar. Està trepitjant l'Evangeli! Com es queda l'estació de França? I si la subestem, i així la podem començar a construir. Què, Pep? He entrat i no he vist que hi havia ningú. Ei, escolti'm, simpàtic. Se n'ha compte que davant de vostè hi van 5 persones? L'estació de França no la podrà comprar mai. Què t'hi jugues? El que vulgui. Sí, molt bé. Cales de debò. Trobo que si obrim diferents nivells de lloc, això es complicarà massa. Però si només és una lloguesa entre amics. 50 euros? Fem. Jo, perdoneu, però si això es converteix en un saló recreatiu, aquesta servidora plega. Molt bé, ho deixem. Blanca, surto. Què mal assistir a la persona, emmalaltim. No. Escolti'm, provi de tirar. Si treu un doble podrà sortir. De totes maneres, l'estació de França no me la pot treure. Hauria de treure un 5 i sí, no és doble. Però podria treure un pitu doble i després un 3, sí o no? Però podia treure un pitu doble i després un 3, sí o no? Sí, però si té tanta xamba, jo em faig frare. Oi, escolti, que la iglesia vostè no necessita per res. Oh, mira, la portaveu del Vaticà. Doncs perquè ho sàpiga, un taxi és com un confessionari. No sap la quantitat de gent que enllarga el discurs amb els seus problemes. Bé, un enllarga el discurs i un als altres deixen anar a l'escudella. Ben guard de confessar-me mai amb un taxista. Doncs jo no estic d'acord amb vostè. Però una vegada em vaig trobar un cagarro tieso. Vull dir, perdó. Vull dir, un taxista magnífic. Als 2 minuts, clar, ja li havia dit de tot. Però per sort per mi, ell la nit abans havia vist el documental sobre el meu toc i va començar-me a fer-me preguntes molt interessants. Vam tenir una conversa tan interessant que només pensava que aquell trajecte no s'acabés mai. Què? Ja li deia jo. Aquell dia, aquell home em va fer un regal que no oblidaré mai. Durant una estona em va fer sentir com una persona normal. Pep, 2. I va deixar propina, suposo. Vaig voler fer-ho, però ell no la va acceptar. I ara m'emociono jo i tot. Ai, no! Passa'm els cremes un coll de vegada. No té sentiments, Mira el pájaro com se llagosta. Per consolar-la, Aquest gest m'ha semblat molt poc adequat, Ai, no, jo l'he trobat molt maco. Excepte si penetres una infecció a la pell. Vinga, que tinc. Ui, alliberada! No, ben trampes, els daus estan tocats. No, aquí no hi ha cap trampa. Compte-li. Companyia de propietat seva, també. És igual, només són 8 euros. Mira, fem un tracte. Els hi perdono, si a canvi en comendo treu 3. Ei, si treu un 3, no sé en canvi, la perdonarà des del confessionari del seu taxi. I vostè ja es pot anar a fotre la sota. És que era impossible. El que veu d'ara, ha d'un qualque dit el que veu d'ara, no li sabrà gens de bé. Això, aquí va un 2 com una catedral. Ui! Quina línia! Una línia! Sí. Aquí, a la locomotora negra. Aquí. No, que no posi la mitja aquí. Aquí, caca. Caca de la vaca. Saben dels experiments de les Que sí! Això que vostè fa és deslleial. Sí, és el súmum. Sí, és el súmum. Però per què? No puc fer una broma.
aquestes gracites de taxista fins al capdamunt. Deixeu-lo que faci. A mi no em fa res tot el que fa ell. Vinga, 11. Les Rambles. A pagar. Propietat de la Maria. Quan li deu? Com vol dir quan en deu? Ha caigut al seu carrer, eh? Quin carrer? Seu, Rambles. No comencem, amb les rambles? Són 28 euros. Que no vull, que ni saps. Ui, si totes les dones del seu carrer fossin com vostè, quina festa! Vinga. Sí. Sort. Ja la llegeixo jo. Sort. Converteixis immediatament a l'islam. Però què és la targeta? 20 euros de multa per embriaguesa. Oh, aquesta sí que és bona. Jo que no veig mai res. Ja, segur que repeteix de vida missa. Va, ara sí que sí. Ara et toca. Esperi, que llegeixo la targeta. Perdó. Esperi, que llegeixo la targeta. Perdó. Pagui 10 euros o tregui una targeta de la sort. Pagui 10 euros o tregui una targeta de la sort. Què faig? Sincerament, Què faig? no ho sé. Home, per 10 euros no t'arruïnaràs. Home, sí, és veritat. Va, ara sí que sí. No, espera. Lili, el joc és com la vida. Un s'ha d'arriscar. Vols dir? Sí, ja ho crec. Vols dir? Sí. Per què mires? Veig la cara? No. M'estava preguntant si he de pagar 10 euros o treure una targeta de la sort. No. M'estava preguntant si he de pagar 10 euros o treure una targeta de la sort. A mi personalment m'agradaria continuar amb la jugada. Espera. Lili, agafa la targeta, que té res a perdre. També és veritat. I ara, amb el tauler de Beirut, ja es poden fer tots els intercanvis. Et canvio a l'estació de França. Ei, tranquil, que jo li canvio, Ei, tranquil, que jo li canvio. Va, què vols que canvi? Feu-li tot, aprofita, feu-li tot. Tot. Què vols dir tot? Doncs tot el que té més les estacions, Què? Doncs tot el que té més les estacions, esclar. Tu has perdut l'orem. I tots els diners. Però tu no... I tots els diners. I en què no sense res? No, les 4 estacions. Sí, la de Vivaldi, no pot. Mira, aquest s'havia de guanyar. Te canvio, però això que consti que no és un intercanvi, és un atracament. He pogut parlar amb l'aeroport. No m'ho puc creure. Què n'han dit? L'avió de la doctora ja està al Prat, Bueno, però els passatgers de l'avió encara estan a dalt, no poden baixar perquè s'ha espatllat la passarel·la. S'ha espatllat la passarel·la? S'ha espatllat la passarel·la? O sigui que aquesta tarda tampoc ens visitarà. No, sí, la doctora vindrà i els li farà la consulta. Em cago en la figa del bou, la raja de la gallina i això. sí, això, cago en tot. Una o 2 hores encara. Una o 2 hores? Problemes hores? Però que es tracta si els pacients.
impediments que hi ha. Impediments? Una vergonya és el que és. No es va venir aquí a 6 persones con un sac que arribarà de l'estranger amb el temps just. Jo fa 410 dies que havia demanat hora. Mira si tenia temps d'anar a Lió. Si s'organitzen així les coses, el normal és quan qualsevol imprevist tot se'n vaya a Norris. Miri ara, aquí, 6 babals esperem en aquesta casa. Darle 40.000 putes sagrades! 40.000 putes sagrades! La pes de la persona no s'hi cria. De totes maneres, us hauria guanyat a tots i totes, així que no va acabar la pena acabar-la. Campió? Escolti'm, senyoreta, miri, jo ara me'n vaig, però ja li pot dir a la seva doctora que tindrà notícies meves. Un any esperant hora per jugar al Monopoli? Això és immoral! Moral! I també tindrà notícies meves. Tot i que no puc sortir els virus, penso infectar tota la seva pàgina web. I de part meva, ja li pot dir a la gran doctora Cooper, la millor especialista del món, l'eminència, que és una partant. Em sap molt de greu, però és que la paciència és... Sí, és la mare de la ciència. Amb un refrany no arregles, maca. Em sap molt de greu, Els continuaré informant, Bé, doncs en vista de l'èxit, jo me'n vaig. Doncs jo també. Bé, doncs en vista de l'èxit, jo me'n vaig. Doncs, i per què? Home, si ha de trigar 1 o 2 hores ja se'm fa massa tard. Si ha de trigar 1 o 2 hores ja se'm fa massa tard. Doncs jo també. Doncs si tothom se'n va, jo també. Crida, no sé què fa. Ai, ara no ho sé. Ara que m'havien convençut amb això de les teràpies de grup. Però bé, si tothom se'n va... Sí, que si vostè es queda, jo em quedo. De debò que a mi? I tant. Ara tinc més ganes que mai a veure què m'ha de dir aquesta doctora Cooper. I com no surti ben convençut del seu despatx, d'aquesta no la salva ni Càritas ni Susana. Llavors em quedo amb vostè, encara que sigui per evitar que faci qualsevol bestiesa. Molt bé, dona. Per cert, Pep, tu que has participat en teràpies de grup, què és el que es fa exactament? Molt senzill. Miri, després de que tothom s'ha presentat i hagi exposat el seu problema, tothom es centra en una persona per tongades. Per tongades? Sí, tot el grup treballa amb una persona així durant una estona tots junts. Sense tocar-se. Senyora, que no és una orgia. Millor. No sap la quantitat de malalties que es poden agafar fent aquestes coses. Perdona, i dius que en les teràpies aquestes el grup és el metge? Exactament. El terapeuta orienta la sessió i tot el grup hi participa. Per què no ho fem? És una broma, oi? No, de cap manera. Ara sabem el que és, podem provar-ho. O sigui, aquí no n'hi ha cap terapeuta. I si tots hi participen, hi ha d'haver algú que digui la cosa. No, com ho fem? Que aniré com un pastor quan dia el seu ramat? No pot fer una metàfora que no sigui de beata. I la dona consagrada i així d'altra vegada. És que... Miri, Camil, prou d'agressivitat, ja, que està una mica agressiu, O li peto el cul amb una canya escarnada! Vull dir que ens hem de respectar, Camil, ens hem de respectar. Un grup on entre tots es foten canya entre ells no acostuma a funcionar, Estic d'acord. Si entre nosaltres que és el que vols tenir no ens respectem, com volem que la gent sigui empoderant? Estic d'acord al 100%, Blanca. Bé, tu què hi dius? Per mi, endavant, no hi tenim res a perdre, Molt bé. Crida. Bé, a mi això de la teràpia del gust no m'ha fet por, però bé, amb vosaltres m'atreveixo a intentar-ho, sí. Així es parla, dona. Blanca, si es queda amb nosaltres, li deixarem fer dissabte neteja general. La veritat és que no tinc gaire fe en aquestes coses. Jo tampoc tinc fe, Va, Blanca. Lili, tu què fas? Si tothom es queda, jo també. Si tothom es queda, jo també. Blanca, escolta, ara que ens coneixem tots una mica més, tinguis el valor de quedar-te. I ara estem tots en confiança. Si no
Amb això, per un cop a la vida, no renti les mans. Mira, Maria de la meva metàfora. Fora. Sempre el més no lo compensaràs, eh? Em quedaré, però només per fer-los contents a vostès. Molt bé, sí senyor, Blanca. Maria, només queda vostè. A mi no m'entacanareu, eh? Jo, això de les teràpies de grup, trobo que és un sucedani i res més. Jo no he vingut aquí a fer mascarades. Diga, dona, consagrada, ja serà. No. Frida. Ella té raó. Estigui lliure de pecat, que tiri la primera pedra. No, aquestes metàfores no serveixen. Fent conya, ja t'ho dic jo que no la compensaràs, ja t'ho he dit abans. A mi no me convenceré de cap manera. Quan jo dic que no, és que no i no. Però per què? Perquè no m'agrada l'ambient. Entre la Frida que ho fa sense voler i vostè que ho fa amb tota la intenció, això sembla més que res un bar d'estimadors portuans i no una consulta mèdica. A veure, Maria, si el Camil fa un esforç per contenir-se, vostè faria un esforç per quedar-se. És que no només és això. És que no només és això. He d'agafar el tren i no puc estar més de mitja hora. No em digui que vostè també és siderodromòfoba. Déu meu, què vol dir això? Siderodromofòbia o de perdre el tren. Hòstia, li posen nom a dos. Escolta, i com es diuen aquests que tenen por de perdre l'avió? Perquè jo, aquests, tinc 10 a la setmana al taxi. O de perdre l'avió. Aerodromòfob. Ara, i com es diu el que va perdut per la vida així en general? Taxista! La broma. Bé, les teves sessions quan duraven? Una hora, si fa o no fa. I dius que al començament tothom presenta el seu problema. Exacte, aquesta és la forma habitual d'enfocar el problema, de començar la tasca. I quan dura això? Ben bé, la meitat de la sessió. I només la segona mitja hora es dedica a lo que és la teràpia. Exactament, tal qual. Doncs llavors tot encaixa, Maria. Nosaltres les presentacions ja les tenim fetes, tots coneixem el problema dels altres. Si anem directament a la teràpia, en mitja hora ja estem al carrer. Va, què li sembla? Ni posant-hi tota la voluntat del món, em puc quedar. Ara es pot relaxar. Mira, si comencem ara en un ritme de 3 minuts per persona, en 18 minuts ja ho tenim. I mira, encara li sobren 12 minuts per arribar al temps a l'hora prevista. I el problema que tenim nosaltres de fa anys, creu que en 3 minuts es curarà? Per provar-ho. Miri, no sé, vull que em deixin dinar darrere, però és que jo no... Doncs llavors... No. A ser? Que no per perdre el cap! Mira, què em faig? A veure, Maria, a mi també em fa por, però si vostè 5 jo m'atreveixo. Va, dona, 3 minuts. Un pare nostre. Pensa igual. Em rendeixo. Molt bé! Però jo ho sap i no tinc fe, eh? Bueno, Déu ho sap, i si no ho sap, ja li diré. En 3 minuts. Sí, de veritat? No, dona. Tot el grup ha centrat en una persona per ajudar-la a desbloquejar el seu problema. Així de senzill, què li sembla? O sigui, com si diguéssim que cada un de nosaltres s'ha d'enfrontar en el seu torn davant dels altres. Exactament, aquest és el principi. Què, ho fem? Què s'ho fem? Cadascú agafa la seva cadira. Com ens posem? En cercle? No, en cercle no. Amb 3 d'un costat, 3 a l'altre. I aquesta taula, fora, que em fot nerviós. Així. Vinga, però, que quedi ben simètric. Així. Així. Ben simètric. L'altre costat, ben simètric, ben simètric. Així, però, ben simètric. Vinga,
sembla bé. Què he de fer? Oh, molt fàcil. Durant 3 minuts ha d'evitar dir renecs, fer aquelles gesticulacions. Vinga, posis aquí. Amb la cadira? Sí, però que quedi ben simètric. Exacte. Mirin, jo a la meva edat no crec que mirar classe, però bé, per intentar-ho. Bé, exacte. Sí. Molt bé. Molt bé. Algú mira el rellotge? No, cal. Cronòmetre intern. 3, 2, 1, ja. El gol de la tia de Xanarico! Perdó, són els nervis. Ja ho sabés. Mira, va, tranquil·litat, relaxa. Estem amb tu, amb vostè. Estem amb tu. Ja va gol! Això és un fracàs de bones a primeres. No. Escolta, que això no és un fracàs. Això és una acció solidària. Exacte. Maria està enviant males vibracions al grup. Ponle el vibrador! Ai, perdoni. Són els nervis. És que només, a veure, quan estic molt nerviosa, me surten més els renecs i només se'm passa si fico els peus amb aigua i sal. Sal. A veure, quant de temps em queda? 1 minut 45 segons. Ui, obriré la finestra. Obres de cames i empatipes! Perdoni, Blanca, sisplau. Res, dona. Tiri. Si la doctora es veiés, vaya panorama. Ai, la doctora està encara a la passarel·la. Ara només depenem de nosaltres. Va, que queden 50 segons. Cony, figa, xona, patatona, perrut, polla, vulva, castanya, perrut, vagina, vulva, perrut de gallina! Aquesta dona que me la va de Sagari. Carola de regadío! Va. Contenció, crida, contenció. Un torró. Oh, molt millor, em vas a parar, Va, 30 segons encara. Encara i quan falta encara perquè acabi això. Menja't la bava quan surt de la punta de la fama. Gràcies, però no. I el que diu que no m'irrita. Morros de figues que rapa Cristo. Després del colofó. Ai, ho sento. 5, 4, 3, 2, 1. Em cago en los 4 milans que aguanten lo cagadero de Cristo i el coll de la recundíssima mare que va arribar a parir aquest sac de xocolatites malgullada. No és grossa, per fer més gran el desastre. I el Silvi ha dit que no havien de començar per mi. Això ha sigut un fracàs, estem fracassant tots, absolutament. No. No esperem curacions miraculoses, aquí. Viola. Sí, exacte, senyora. No som a Lourdes. Vinga, em toca a mi. He d'evitar fer càlculs mentals durant 3 minuts. 3, 2, 1, ja. Podeu dir-me alguna cosa, no? Si no serà molt avorrit. I què vol que li diguem? No sé, doncs coses que facin, que m'obliguin a calcular, coses que portin números, perquè jo ho resisteixi. 12 per 12. 144. Bravo! Ho has resistit en tot, Sí, perdona, però ara ves com a guàrdia. No, ja està, ara sabeu que sóc jo. Ja està, va. Data de la Constitució espanyola. No havia nascut. Molt bé, Camil. Comunitats Autònomes d'Espanya. Mai surto de Barcelona. Molt bé, Camil, ho aguantes. Ja, és que jo aguanto. No, és que, mira, es pot aguantar. Es munten pel·lícules, però jo aguanto. Guanto. No, mira. No, ja està, ara sí. Va. La mort d'en Franco. Mesos abans de l'arribada del rei. Quants són els nans de la Blancaneus? Semblen molts, però no són tants, Una mica més d'imaginació, que al final m'acabareu preguntant quants són els dàlmates. Els papers capitals multiplicat per les campanades de Cartac, dividits pels germans d'Alcor. 21, de rosa! Oh, Camil, pensava que ho resistiria. Ja, jo resistiré. Ja està, ara sí. Un dia
2, 3, 4... No marques de totes, no, que les conec totes. Per aclarir. 1807, 1870, no, que res i plaça de Barcelona tampoc, que també les tinc totes al cap. Paracetamol. 600. Sí. 124, 131, no, cotxes no, que estic perdut. Sí. 3,1416. El seu va sense pietat. 12. Almenys. 10. Els 3 paquets. 6, 4... No, 5, no, 3, merda, hòstia! Us esteu divertint, Vale, ja està. Ja s'ha acabat el temps? Sí, és igual, no importa. La Maria tenia raó. Això no és una teràpia ni res, una conya marinera. No ho digui, això. Tots hem vist com t'hi esforçaves. Ui, sí, quin esforç. Una calculadora amb potes que no pot ni centrar-se ni 10 segons. I a sobre l'he cagat amb els 3 paquets estudiats. Voleu marxar? Marxeu, jo. Quedo amb la Frida, fem uns escats. I jo tindré la meva teràpia? Això no funciona ni amb rodes. Ei, que no li hagi funcionat a vostè no vol dir que no pugui funcionar amb els altres, Només que funcioni amb un ja haurà pagat la pena. Només que funcioni amb un ja haurà pagat la pena. Està bé, no ho sé, té rotllos. Encara que això no serveixi per res, i s'ha de continuar, es continua. Amb aquests ànims? Home, vinga, va, ànims, en qui li toca? Va. A mi. No. On va? Segui. Ha d'aconseguir estar durant 3 minuts sense anar-se a rentar les mans. Va, preparats. Però 3 minuts sencers? Sí, si no seria molt fàcil. Si no seria molt I fàcil. sense obrir la finestra. Va, preparats, gestos, ja. Ui, em sembla que he ficat la mà sota la senya d'un taxista. I jo he trobat un botó fred. Jo tinc un problema a l'orella que sempre em fa aquesta escena. A mi no sé què em passa que les boniques se'n queden sota les orejas. A mi no sé què em passa que les boniques se'n queden sota les orejas. Això no funciona. No funciona. Deu estar passant fatal. No, ei, aquesta cosa, si no pica, no cura, Sí. Sisplau, s'ha acabat. Jo li porto. Ella no, segur que no. Però a veure, almenys la Lili està amb ella, no? Sí, ara, què deuen fer ara elles dos allà dintre? Que ja tornen. Tornem a intentar. Estàs viva. Ai, és que em sap greu, no? És que no he aguantat massa. Tornem, vinga. Sempre. Però sisplau, per l'amor de Déu, no em diguin aquestes coses tan guarres, hòstia. Miri, Blanca, de primer, ara em deixarà tocar amb les meves mans, però pensi que les meves mans estan netes, molt netes. Miri. Poc a poc, mira. Poc a poc. Les meves també. Les meves també. I les meves... I les meves? I les meves! Escolti, a mi em passa el mateix amb les línies, Alerta. Anem a que torni o passem a la següent? Vale, però hem donat una altra oportunitat. Esperem, esperem. Què dius, Amar? I si fem això? Oh, bona idea. I si fem això? És una bona idea. Una idea positiva, va. Això prou. Va, quan torni, va, tots alhora. Espereu, que ja us donaré el senyal. Preparats? Llestos i ja! Això s'ha convertit en una sessió d'humiliació. Jo no estic d'acord amb això. Jo ho deixaria. No. Clara arribaria hasta el final. Ah, mira-la, al final ha trobat el gust, Sol que algú aguanti 3 minuts és un èxit. Vinga, Maria, li toca a vostè. No, però esperem que torni, oi? Clar. Sí. I quan van 3 segons al bany, triga menys. quants segons, més o menys? De mitjana, 23. Hauria de tornar en 4, 3,
2, 1. Ostres! És de debò que tens un cronòmetre al cap. I amb aquesta tècnica no pots trucar els mòbils? T'has fet un llistat, bueno. Li toca a la Maria. Li toca a la Maria. Ai, Déu meu, de molt pitjor. I què he de fer? Molt senzill. Ha d'aguantar durant 3 minuts sense comprovar res. Aixeca el meu xurro amb tirar. Ai, ja sóc! I sense assenyar-se, eh? I sense assenyar-se, eh? Exacte, sense encomanar-se a ningú d'allà dalt. Ja està. Va, preparats, llestos. Ja. Porta les claus al bols. Sí, és clar. Estàs segura? Sí. Segura? Segura? Segura, segura. I no ho hem comprovat? No. Jo ho he comprovat diverses vegades. De vegades ens pensem que ho hem comprovat. Les multes, les claus, no ens tornen al bols. Poses unes claus per error i que no són per equivocació. O sents un soroll clinc, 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 i no són les claus i és una altra cosa? Com uns passadors o unes monedes, com uns passadors o unes monedes. I sense les claus de casa canvia com obrirà. Com són cara, pot no haver-la en tancar. No tindrà el castret. I aigua. Sí. I tot el pis s'està inundant. Això sí no són dios! Però no tinc aigua! Enfora! Enfora! Endins! Respiri, respiri! Saps que li ha de treure la faixa? No faci vostè que jo no puc fer la feina. Ja li faig jo, ja li faig jo. Respiri, respiri! Endins! Enfora! Endins! 28 segons. Bevi una mica d'aigua, Maria. Bevi. Estava una mica seca, eh? Està bé, Maria? Sí. Estic nerviosa. És que això ja m'ha passat diverses vegades i el metge diu que tinc espasmofília, però que no res greu. Res greu. Escolti, l'espasmofília pot acabar en infart. Vinguis, Maria, vinguis, segui. Està bé? Sí, estic bé, però per mi ja ha acabat aquest experiment. Seguiu vosaltres. Passi la següent. Passa, tu, nena. Devi, li toca. Està bé. Què he de fer? Doncs fem preguntes i has de contestar per una sola vegada. Ho intentaré. Però només 3 minuts, eh? Però només 3 minuts, Sí, eh? preparats. Llestos. Ja. Quina edat tens? 46. Estàs intentant no repetir, Lili? Amb totes les meves forces. Amb totes les meves forces. No, on vius? Al Poble Nou. Repetir-ho tot. Ho intento, però no tinc prou forces. Ho intento, però no tinc prou forces. I com és? No ho sé, ho trobo complicadíssim. No ho sé, ho trobo complicadíssim. Lili, abans has dit que tenies por de morir-te. Sí. Jo o algú de la meva família. Sí, jo o algú de la meva família. Pobreta. Vinga, Lili, ànims. Plores molt per descarregar-se, estem amb tu. Vinga, Lili. Puc fer una prova amb tu? Repeteix-me. Pica-me. Pica, pica. Canca! Can, can.
no funciona. No funciona! No funciona! Vinga, que faré un patró, millor. No, amb això no es pot viure. No, amb això no es pot viure. Ho superaràs, que jo amb això tinc molta experiència. Sí, molta. Gràcies. M'emociona que sigueu tan amables amb mi, però el meu problema no té solució, ja us ho he dit. Gràcies, m'emociona que sigueu tan amables amb mi, però el meu problema no té solució, ja us ho he dit. El que hem de fer és no desanimar-nos, no? Mira, hem de reconèixer que aquest experiment no anuncia a ningú. Sí, perquè per vostè, jo he aguantat 10 segons. Sí, mira, record Guinness. Escolti, quina distància deu recórrer en 10 segons? 2.997.925 quilòmetres. La germana? Doncs no, perquè no era el meu torn. I posar-se a cagar-la, prefereixo cagar-la amb això que amb els 3 porquets, perquè sí, això sí que ha sigut un dia. Sí, rieu, sí, a cap de dur, tranquils, no sou susceptibles. Sabeu què seria meravellós que passés ara? Doncs que el Pep se'n sortís. I no perquè m'hagi fet un petó, no. Sincerament, trobo que seria increïble, a nivell humà, que 5 persones que s'acaben de conèixer ajudessin a una altra a superar el seu top d'una vegada i per totes. Jo, personalment, si el Pep se'n surt aquí i ara davant nostre, ja no estaré deprimida per no haver-me'n sortit. Estaré orgullosa per haver ajudat també ella a superar la seva batalla personal. Perquè això no només li donaria més confiança, sinó que esdevindria un llum d'esperança pel món sencer. Sabeu què seria això? Si el Pep se'n sortís, i no perquè m'hagi fet un petó, no? Jo, la veritat és que sincerament trobo que seria meravellós a nivell humà que 5 persones que s'acaben de conèixer poguessin ajudar una altra a superar el seu top d'una vegada i per sempre. Tenen 6 paraules que em tornarà a Jo repetir. personalment, encara que jo no me'n sortís, no estaria deprimida per no haver-me'n sortit, sinó estaria orgullosa per haver-me ajudat també a superar la seva batalla personal. Perquè això no només faria que guanyés confiança, sinó que esdevindria un llumet d'esperança pel món sencer. Continua, que jo t'escolto. Molt maco, però quan ho repeteix ningú li fa cas. Perquè ja sabem el que ha de dir. Ja sé, li treu intriga. Toca la finga! Gràcies per animar-me. El que m'ha dit m'ha arribat a l'ànima, però suposem que no me'n sortís, per què no m'ho tindríeu en compte? No passa res, no passa res. Sort. Sort! 2. Sí, Estic de petonejar. No estigui gelosa. No de retro, Satanàs! El sabó! Sí, ja li porto! Una altra vegada ja t'haig que esperar? No, sí, que esperar una altra vegada amb tanta tonteria vaig a perdre el tren. No et preocupis del tren, ja me l'ho confús jo. Mira, Blanca tornarà d'aquí a 23 segons. Tens just perquè el Pep es prepari. Agent Pep, la seva missió consisteix en trepitjar totes les línies del terra. Les llargues, les curtes, les gruixudes, les primes, les diagonals, les ziga-zagues, totes. Aquest missatge s'autodestruirà a 4, 3, 2, 1... I també és el poc que torn de l'any, no? Ja, però no de vostè, va. El Pep ha de trepitjar totes les línies. Home, jo li hagués posat la mateixa penyora. Quina manera? Senyora, que això és seriós. Aquí no estem jugant. S'ha acabat el riure. Som-hi. Va, Pep, que tu pots. No. A mi, aquesta pensió m'està ofegant. Ho faràs bé, Pep! Ho faràs bé, Pep! Va, preparats, llestos, ja!
Prova ballant, sí, va, intenta-ho. No, m'estic bloquejant. Una línia només, una línia. Va, una de sola, Pep, una de sola. Ja voldria, però... Va, fes-ho per mi, Pep. Va, fes-ho per mi, Pep. Una de petiteta, Una de petiteta. Mira, aquesta d'aquí és petiteta. Oh! Fins allà, menedona! No et fot! Lili, si ho aconsegueixo, em donaràs un altre petonet? No. Doncs... No, sí. Ara ho faré. Com vostè vulgui, nosaltres estem esperant. Però animeu-me, No puc moure. És que no puc moure. Ja veuràs com sí, home. Va, mira, i si le dono una empenta? No. Això sí que no, sisplau. Això no és una bona idea. Com que no és una bona idea? Va, si no se decideix de 30 anys. Va. Escolti! Que no. Que li ha sortit de dins. Va, animem-lo un altre cop. Va, animem-lo un altre cop. Stop. Finito, prou. Ja n'hi ha prou, prou. Estic cansat, no puc més. Va, de totes maneres, també ha acabat el temps. Sí, ja ho sabia, em sap greu, però... Els he decebut a tots, veritat? A veure, Pep, ser l'últim no és gens fàcil. No passa res. Però si hagués estat el primer m'hagués passat igual, Si vol, podem tornar a començar per l'inrevés. Doncs no, que perdo el tren. Calli ja, vean els nassos. Camil, prou d'agressivitat, No vals ni de merda que cagas! I ara el nasut. Si no fos perquè ja no havia de tocar, li pegaria una braqueta. Sí. Què vol? Què vol, que li agafi un altre cop d'angoixa? Però si això d'abans ha sigut un numeret de la iaia. Numeret de la iaia? Sí. I com pot dir això? Escolti, jo penso que ara que moment s'està passant, vostè? A veure, el Camil no segur que no ha volgut oferir-la. Sí que he volgut. Què passa? El que passa que el seu cos i la seva dolenteria cremaran amb el foc de l'infern. Dolenteria la del papa prohibint els condons. Oh, què li donaria aquestes hòsties? Sí, si se m'acosta li vomito això. Què? Porten, tira tu la puta merda. Camil, ara ja t'has passat. Calma't, sisplau. No puc, soc taxista. Estic a veure tot el dia, ho tinc mecanitzat. Camil, el grup comença a estar una mica decebut amb vostè. A mi me la sua. Jo dic per nosaltres una vegada, quan vull una vegada, no dos. I no et dona por les línies, ni el pare nostre senyor, i la mare del va parir. Tot això és lamentable. I tu deixa de fer el lloro, la menjada! No sé com no li trenco la cara ara mateix. Doncs per les línies, maco. Camil, prou ja, prou. Ara se l'han retratat. Tota la tarda aquí fent el paperot i ara s'ha mostrat tal com és. Una rata. Sí, i de les grosses, plenes d'infeccions i de virus. Escoltin bé, perquè no penso tornar-ho a repetir. Escoltin bé, perquè no penso tornar-ho a repetir. Nena, quina credibilitat. Es pensa que és millor que nosaltres i que pot fer el que li doni la gana? Doncs no, encara que sigui un geni, el proper cop que ofengui algú del grup, agafo el bolso de la Maria, fico una tutxana a dintre, li faig 3 voltes al cap i li rebento! M'ha entès? Reinman de passo que te'n vali? Però no! No, vull sentir-ho 2 vegades. Però què fa? Ja, ara, un segon que ja acaba. Sí, que poso dona. Però que surti, deixi-la sortir ara mateix. No. Per
ha passat? És la teràpia aquesta, que m'ha passat tots els nervis. Això no justifica el seu comportament. Perdó, de veritat, m'ha comportat com un imbècil. Taxista havia de ser. Senyora, on està la seva caritat cristiana? Al punt de la matrana. Tenen algun problema? Oh, I aquestes cadires aquí, què passa? He sentit uns crits, cops a la porta, però això què és? no, és que fan obres aquí al costat. Sí, allí. Aquí al costat. No. M'hagués agradat que te'n sortissis. Diferent. Les coses són així. Doncs no serà perquè no l'hem animat. Pues si ens preguntit a quedar-se un no, És veritat, hem cridat el seu nom moltes vegades, Pep. A veure, Pep, quantes? Quantes? Quantes vegades hem cridat Pep? Ni idea. Camil, quantes vegades hem cridat Pep? No ho sé. Cadascú. Sí, a grosso modo, tots, en general, En general. No ho sé. i cadascun, Cadascun. No ho sé. i vostè, Ni idea. com pot ser això, Camil? Doncs no ho sé. No ho he comptat. Com? Que no ho he comptat. ai, Mr. Camil no ha comptat. Però no ho sé, és que ni se m'ha passat pel cap. És que ho sento. Però ho heu vist? Això és fantàstic. Per què? Que mai ets tu? No, que no hagi comptat sent vostè. Home, vostè que ho compta tot. Estava concentrat en ell per veure si trepitjava les línies i no ho he comptat. Doncs aquesta podria ser la solució, no? Quina? Doncs deixar de pensar menys en nosaltres i oblidar-se completament del nostre problema. Vol dir? I tant. A veure, no s'ha adonat de cap comportament estrany aquí aquesta tarda? No. Ningú? No, No. quin comportament estrany? No. A veure, Quin comportament estrany? abans, quan el Pep ha anat a buscar el got d'aigua per la Maria, que s'estava ofegant, Què? Què? Doncs que ha trepitjat totes aquestes línies d'aquí. Ostres! És veritat! És veritat! Miracle! Però tu te n'has adonat, oi? No! Però tu te n'has adonat, No! oi? La Maria s'ofegava i no he pensat en res més. Pep, ho has aconseguit! Sí. Pep, ho has aconseguit! A veure, Pep, no quan volies, però has aconseguit vèncer les línies, Sí, si no era el teu tot, també compta. Esclar, perquè no havia de comptar. Esclar, perquè no havia de comptar. Ai, que comptes que ho ha fet! I llavors jo també! Jo també ho he fet perquè no he comptat els cops que he cridat al seu nom. Que m'he enviat el de ser unes 25 vegades. Pues aleshores, 2 de 6, no estigués malament. Ha sortit millor del que ens pensàvem. No, que s'ho passava vostè. Bueno, la veritat és que al principi no tenia gaire fe, però 2 de 6 està molt, però que molt bé. I 3 encara està millor. Què? I 3 encara està millor. Sí, sí. Tercer no, tercera. Qui? Quina? Tercer no, tercera. Sí. Tu, Blanca. Jo! Ai, Tu, Blanca. ai, jo què he fet? Abans, quan estava aquí plorant, has vingut a consolar-me, m'has trucat i després no t'ha rentat la mà. Abans, quan estava plorant, has vingut aquí a consolar-me, m'has trucat i després no t'ha rentat la mà. Veieu el que jo deia? I per què no vas fer? Doncs perquè la Lili necessitava la seva ajuda i estava més pendent de la Lili que d'ella mateixa. Ui, el que està passant aquí és molt fort. Tots ens pensàvem que no ens en sortiríem i mireu, ens en sortit. Sí, quan algú no es mira el malic. És que no ho entenc. Sempre que toco algú em rento les mans. És automàtic. Fes plorar tu banya de rana! Mira, el que ha passat aquí. La Lili necessitava la seva ajuda i la Blanca li ha ofert l'ajuda i li ha donat la seva amistat. I això no la pot fer sentir mai bruta de cap manera. Jo crec que això. Mira, lo tonto, 50% d'èxit. I, potser hi ha algú més i no ens n'han donat compte, Segur que sí. Segur que sí. Aquesta sessió de repàs és fantàstica. Continuï. Artur! No, per favor, que perdo el tren. No se vagi ara, que dona, que estem mal al millor. Ja agafaràs de Sí, després. home, que vol que quedi el a l'estació? Va, digue'm qui tres. Estació i hora. Pues
8 i mitja, estació de Sants, Massanet, Massanes. Estació de Sants, això és la meva. Tranquil·la. Sí, ja ho tinc! Què? Una altra persona que està mirant del seu top. Què? Qui? És que, Maria, Jo? Oi, no sé, i quan ha sigut això? fa un moment. Sí. Quan la Lili ha amenaçat de ficar una tutxana al seu bosso i obrir-li el cap al camí. Sí, què? Doncs que m'ha mirat el bosso. I per què havia de mirar? I per què havia de mirar? Doncs que quan diu la paraula bosso, la Maria ho mira. Maria. No, que ara estava comprovant. Sí, Maria. Ja ho veiem tots. I abans per què no ho ha fet? Perquè estava tan indignada amb el taxista. Ei. Si donem que la Maria ha superat el seu to, en aquest moment només queden 2 persones, la Lili i vostè, Frida. Sí, però jo ja els he dit que jo no tinc cura. El meu to no té cura. Jo no conto. Doncs pensem a veure si la Lili, al llarg d'aquesta trobada, s'ha deixat de dir s'ha deixat de repetir alguna cosa. Què va? Ho he repetit tot des que he entrat. Què va? Ho he repetit tot des que he entrat. No et desanimis. No et rendeixis. No et rendeixis. Mira, què t'entra? Què n'ets de pesadeta? No t'ha de vergonya que algú t'agradi. Per favor, no me'n fa cap de vergonya. I a més, si vol, li dono un número i ens tornem a veure. És el 6 30 15 30 15. 6 30 15 30 15. 6 30 15 30 15. Mira, això de repetir va bé per de memòria. I encara anirem de boda. Sí, no cal. Aquests s'ajunten per veure en pecat. A veure, fes una miqueta de memòria. D'ençà que has arribat, ho has repetit tot, però que tot. Tot. Excepte 2 lletres. Ai, quines lletres? Una síl·laba. Quina? Pi. Pi? On ha estat això? Al torn del camí. Pi? On ha estat això? Pues la 23,1416. Però 2 lletres comptant? Però 2 lletres comptant? No haurien de comptar la que compten, no haurien de comptar. Quina parella més maca que feu. És que t'has dels dos que fons. I jo sé per què no ha repetit pi. Mira, ja està el geni tot resplendent. Perquè si hagués repetit pi, hagués dit pipí. I ella, amb la bona nena i educada que és, no diria una paraula com aquesta. A veure, Lili. Sí? A l'abecedari, després de la J ve la K. No dic res. I ha passat com a nosaltres. Estava concentrada en les reaccions del camí i s'ha oblidat per el seu to per un segon. Un segon tampoc no és gaire. Un segon tampoc no és gaire. Ei. A veure, potser no és gaire. Posem en els últims 10 anys quantes vegades li ha passat tot això. Grosso modo, cap. Grosso modo, cap. Bé, doncs aquest segon, per a nosaltres és molt important. És com un bri d'esperança. I ara, si ho entens, fes-me el favor de contestar-me. Sí, rapidet i només una vegada. Sí! Sí. No dono un petó. Sí que no és mental. Al final, així entre nosaltres, ens n'han sortit prou bé, que sí? I tant sembla. Jo crec que la doctora... No crec que la doctora Cooper ho hagués fet millor, sincerament. No crec que la doctora Cooper ho hagués fet millor, sincerament. Exacte. Doncs ara sabeu que tots nosaltres ens anirem amb un bon sabor de boca. A que sí? I amb empenta pel futur. Sí? Tots i menys vostè, Frida. Fes-me una cubana de rana! També estic segura que en algun moment s'ha controlat. Ah, sí? Doncs vostè té raó. Ah, sí? Només 2 segons. No, 2 segons no, he dit
Al fin he pogut parlar amb la doctora. Ha baixat de l'avió i ja ve cap aquí. Espero que sabrà perdonar aquest retard tan exagerat i l'esperaran per fer la consulta. Per on és ara? Al Prat, però ja anem-la amb el taxi. Un taxi a aquesta hora, 50 minuts. Ui, tant no, impossible, que he perdut tren. Ja l'ha perdut. No, no l'he perdut encara. Ja sí, l'ha perdut, fa 10 minuts. No, si vostè m'ha dit que m'avisaria. I l'ha dit, l'ha perdut. Aviam, no, clar. L'he dit abans, a Massanet Massanes. Doncs, un taxi li costarà un ronyó. Jo no penso pagar cap taxi. Doncs ja la porto jo. Sí? Sí, tinc el taxi m'ha traspatllat, o sigui que l'hauré de portar de franc. Va, som-hi. Al final, aquests dos ja ho dic jo. Però que no esperen a la doctora? No, ja l'hem esperat gaire. Però pot dir-li una cosa de part meva. Sí, clar, una faltaria més. Doni les gràcies per no haver vingut, perquè no sé el que haguéssim fet amb ella, però estic segur que no hagués sigut millor del que hem fet sense ella. I digui-li de part meva que jo al principi estava en contra, però ara que estic encantada de la vida. També li diré. I de part meva, sap? De part meva ja li pot donar un jet d'hòsties al cul. Li pot donar les gràcies. No, és igual. Ja li donaré jo mateixa. Què es queda, Frida? Sí, perquè com no treballo tinc tot el temps del món. Ara vull saber què m'ha de dir aquesta doctora. Però segur que no serà tan bo com el que hem fet aquí avui. Bueno, doncs res. Algú vol que li acosti a algun lloc? Crideu que ja va lliure. A mi em porta el Pepamoto, gràcies. Bueno, A mi em porta el Pepamoto, doncs gràcies. digui que serà la primera part. Esperi que a mi són... Esperi que a mi són dos més. Doncs ja van 6. Blanca, s'acosta a algun lloc? No, jo he vingut al cotxe. El cotxe, què és? Una ambulància? Digui. Gràcies, guapíssima, igualment. Gràcies, guapíssima, igualment. Aquest matí, vostè i jo no ens coneixíem, però a partir d'ara vostè serà una persona molt important a la meva vida. Gràcies, Pep. Igualment. Dos, simètric. Vinga, sort. Gràcies, Pep. Adéu, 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 adéu. Feina? Sí, ni petons, ni abraçada. No, només dir-li que sé que en algun moment vostè també ha aconseguit vèncer el seu to. Gràcies, Blanca. Això que m'ha dit m'ha tocat ben endins. És la primera vegada que toca algú ben endins. Adéu, Blanca. Frida, Camil, que li donin molt pel cul! això no ha sigut un toc, eh? No, això ho he fet especialment. Gràcies. Frida, si algú com necessita un taxi, no em truqui, perquè tinc molta feina. Però si necessita un amic, és el mateix número. Gràcies, Camil. Quina abraçada! Jo vull regalar, vull fer un regalet. Ah, sí, Maria? Sí. Sí? Sí, sí. Una estampeta. Una estampeta d'estampada. Si porta més tant de 5 minuts. Si vostè no sap ni què és estampada. Gràcies, Maria. La portaré sempre a sobre per si m'entren dubtes. No garantitza que faci miracles, però igual ajuda a això. Moltes gràcies, Maria. Vinga, Maria, que fem tard. Que avui és dissabte, que demà sábado a Samadete, de Barcelona a Massanete. Més ratufera! M'ha cridat, doctora? No, però ja que està aquí, miri, passi aquestes notes a net a l'ordinador i les envia amb els originals a Viena. Un bon grup, oi? Almenys per lo poc que he vist. Un bon grup no, un grup magnífic, el millor de l'any, fins i tot que el de Brussel·les. Sí, perquè la veritat, doctora, vostè està molt millor aquí, a casa seva, renegant en català. De debò, vostè tampoc no està malament, eh? Moltes gràcies, però a París tampoc
d'estar malament, no? Ai, París. I la setmana que ve, Londres. A les 3:30 la sessió, ho recorda? Of course. A la merda! No, no. Sí, tenen més cap allà, Jordi. Vale? A la 1, a les 2, a les... Tac, tac, tac. A veure... Així hem acabat. He avançado menos 3 páginas, y digo, Pobre Andreu, no? faltan 5 o 6 páginas. Sí. I és prou Ja està. És un moment, és un trosset. Podríem quedar, anar a fer un tastet, un peixet de platja regat amb vinet, i veure la mar, i veure les barques que arriben a port. Cap a mitja tarda podríem quedar, anar a fer un tastet, una escalivada i un plat de bolets, i veure plegats aquells prats tan verds on passen les vaques i els ramats de vents. Asseguts damunt la sorra, veient les ones trencar. Somiarem per una estona i ens agafem